Quan érem a la font, tots dos, un missatger del rei m'ha dit que hi havia guerra. He pres la meva arma i l'home de la carota de gegant no em volia deixar passar. En allargar-li tu una flor, havia desaparegut. Tu no li donaves però una flor, sinó la meva arma, amb la qual m'hauria pogut oxir. On és l'arma? On és la flor? L'home de la carota de gegant l'he vist avui penjat a la seu de Manresa, fent una carota agònica. Però al fons del gorg de les seves pupil·les t'he vist a tu, amb la flor als llavis i l'arma al braç. Per què m'has deixat, Gertrudis? En percebre de lluny el meu rival que m'esperava, immòbil, a la platja, he dubtat si era ell o el meu cavall o Gertrudis. En acostar-m'hi, m'he adonat que era un fal·lus de pedra gegantí, erigit en edats pretèrites. Cobria amb la seva ombra mitja mar i duia gravada al sòcol una llegenda indesxifrable. M'he acostat per a copiar-la, però al meu davant, vedat en ple sorral ardent, hi havia únicament el meu paraigua. Damunt la mar, sense ombra de vaixell ni de núvol, suraven els guants enormes que calça el monstre misteriós que et persegueix cap al tard sota els plàtans de la ribera. A les 6 de la tarda i no a les 12 de la nit havien arramblat els vestidors polsosos a la cantonada perquè allarguessin llur ombra morada a tot el carrer. Què hi feia aquella cadira, Lluís XV, el portal de Cales Perdanyer? Els pàl·lids apotecaris havien penjat distrets els globus de porcellana, enteranyinats, al portal de les barberies, i els perruquers amb sabates de simolsa s'havien posat les carotes que pengen entrada de fosc sota els balcons i s'amagaven per les escaletes. Les persianes de totes les finestres s'havien obert horitzontalment. Al fons de cada alcova, una corrua d'ombres dibuixava en rastre fosforescent paisatges bíblics.
Una gran cortina vermella penjava de cap a cap del carrer, on vaig intentar, inútilment, d'amagar el maniquí de la cotillaire. M'havien dit que darrere la cortina hi eres tu, assajant una nova atracció de circ. Però la cortina dissimulava només el mur altíssim que tanca els jardins hipotètics del gran castell on la lluna es dissol cada nit. En Piperitina. Vaig trucar sense eco a totes les cases. Vaig seguir en va el túnel d'un cap a l'altre. Però a les 7. Quan anava a planyar-me de la meva dissort a la penombra de l'estable, vaig descobrir a la rebotiga del foll d'en Miquel, sota la claror clandestina d'un quinquer, l'amo, amb la seva testa decapitada a la mà, on em provava arrissades, perruques subversives. De Gertrudis, 1927. David Berenguer a la guitarra i el Jess Burgès a l'altra guitarra. Bé, doncs moltes gràcies per haver vingut tots aquí aquesta nit. És un honor per tots els tocapoetes que estigueu aquí escoltant i vivint això. I bé, doncs us presentaré una miqueta de què anirà la cosa, no? Ara, després de nosaltres, que hem fet aquest trosset del Foix, del llibre de Gertrudis, és un llibre de quan ell era molt jove, i és el tros de poesia surrealista que va fer aquest senyor. Ja ho heu vist, no? Que era així una mica... I després d'això, com que ja hem començat amb el surrealisme, per què no posar-nos a més surrealistes ja, no? Si ja, si hem començat per aquí, anem més a fondo, no? Resulta que a Memphis hi ha un tio allà que... Memphis, Tennessee, no? Sí? És aquí costat. Ens porta tots de corcoll, no sabem pas què fer amb ell. D'entrada que ja ha dit, bueno, jo vindré als tocapoetes a fer aquí una performance. Home, què faràs? No ho sé què faré. Bueno, però hauràs de fer alguna cosa. És que jo sóc una glòria del rock and roll, ens va dir. Bueno, és una glòria del rock and roll, sí. Tenim una sort, no veges? Total, que bueno, vam dir, bueno, va, què farem? Bueno, resulta, heu vist aquella pel·li dels cowboys que porten el tupé així de gran, que toquen? No, l'heu vista? Sí? Quanta gent l'ha vist aquí? A veure, que aixequi la mà. Nom de la pel·li? Com es diu? Leningrad Cowboys. Ghost to America. Bueno, doncs aquest era amic d'ells. Es va colar amb el vaixell que van venir cap aquí, perquè després els Leningrad Cowboys, després d'Amèrica, van venir cap aquí. Van venir aquí al Hot a tocar. Doncs ell també va venir, ja van tocar la setmana passada, no hi éreu, no? S'ha de venir cada setmana, si ja ho sabeu. Doncs llavors va dir, bueno, jo aprofito i vinc. Llavors, com que la setmana passada va tocar aquesta gent, ara aquesta setmana ve ell, no? Us el presento. Es diu Jordi Rica i fa una performance que es diu Rock and Roll, fantasies animades d'ahir, d'avui i resulta que de sempre. Un aplaudiment, sisplau. Complete coverage on all major stocks, direct to you from Wall Street, every Monday through Friday in the 5 and 6 p.m. WBNY newscast. This up-to-the-moment financial feature is another service of WBNY, the voice of Buffalo.
A ella li agraden, més aviat, li molen aquesta classe de coses quan va calenta. Brand new dance they call a crawl. He's the wet, know the sound. Brand new dance the people shout about the call a crawl. Oh, crawl. A cat's on the corner, everybody doing the crawl. Well, Kenny got Jenny, Bobby got Bobby, I got Shelly. Everybody got this girl, we doing the crawl. The cat's on the corner, everybody doing the crawl. Let your hips shake to the left, a little to the right. Wiggle in the middle, then you in the light, and then you crawl. Oh, crawl. The cat's on the corner, everybody doing the crawl. Això deu ser sempre, pel que he pogut comprovar. Ja saps la ruta a seguir? Aquesta tarda a les 7 ens passes a buscar. Martínez amb gel. A casa no hi ha ningú. Sortim pel centre, a veure qui trobem. Necessitem una mica de pasta. No fos cas. Well, I'm a ringtail tootle, a flatfoot Sam. Really, really good at getting people in a jam. Well, I'm a jewel, not a liquid. Wah-ha-ha. A jewel, not a liquid. Wah-ha-ha. I'm so wild, but that's my style. Drink, golly molly, I'm a jewel. Segon pas, re de corredisses. Mantingues la calma. Els grans moments de la història es fan esperar. Fever when you hold me tight. Fever
Everybody's got the fever. It's a thing that you all know. Fever is such a new thing. Fever started long ago. Oh, oh, oh. Tercer pas. Ni tu ni jo estem fets per pencar. Deixa'ls-hi la feina als iaios. What you talking about, money? I got plenty of money. 18 pockets of money. Yeah, I got to go out. Find me a woman. Spend some of this money on. She can be blind, crippled, 80 years old. Yeah, a woman, you know. Spend some of this money on. Think I'll go down to Red Onion, look him over. Hey, sugar, you in the red dress, come here, baby. Just a minute, Johnny, sit down here. Put your hair up on the piano. Ain't nobody gonna bother, honey. See you with me. It's my night out. Quart. Veus aquell cotxe d'allà? Fes palanca i no preguntis. There's a place where lovers go to cry their troubles away. Us ha agradat el Jordi, eh? Un aplaudiment més fort, que ha anat cap a Memphis directe i... Ah, no s'ha quedat. Bé, ara seguim amb un altre registre, eh? Això ja ara ha canviat el registre. Bueno, el personatge que ve ara ja el coneixeu tothom, em sembla. Potser m'equivoco. Però els que siguin d'Igualada segur que el coneixen, perquè és una persona de l'art. Ah, bravo, bravo! Estem contents que no hagis marxat a Memphis, Jordi. Doncs el proper personatge és el Xavi Gabriel. Ell pinta aquí i sempre fa dibuixos i aquarel·les a cada concert, a cada jam, i tothom pot veure la seva obra, no? I estem molt, molt contents que avui s'hagi decidit a presentar-se musicant dos poemes. El primer poema que sentirem és del Martí Pol, és d'un llibre que es diu Marta, Estimada Marta, i és el poema número 9. I el segon és un poema del Joan Margarit, que és el número 2 d'un llibre que es diu Vell malentès, però ell l'ha titulat L'ombra. Bé, esperem que us agradi molt i que a partir d'aquí ens regali moltes més cançons el Xavi. Un aplaudiment, sisplau. Això, eh? Sí? Vale. Sí?
doncs, hola a tothom, bona nit. És un plaer estar aquí, és una sorpresa per mi també. I una cosa que aquí a Igualada fa molta gràcia és poder donar les gràcies al bar, al Gés, a la família, a la Marianne, i destacar el bon sopar que sempre donen els músics, no? És molt graciós per algú que no s'espera estar aquí i poder-ho fer, no? I crec que és un dia memorable per a l'humanitat, avui. Se celebra la primera edició de Toca Poetes, gràcies a la Maria i al Jazz, un mica els impulsors. I després hi ha una altra raó perquè és un dia memorable. Resulta que han inventat uns parxes, te'ls pots posar a les calces o als calçotets, i llavors si et tires un pet, fa olor de menta. Vull dir que, no sé, això pot solucionar molts moments, no? Llàstima que ara no n'hi hagi prou amb això, no? Saps? Sí, sí. Bueno, potser que em dediqui a el que m'havien plantejat, no? Les clares rutes del teu cos i el vent a les terrasses altes de la nit. Llegeix-me els ulls, m'aprenc i em desaprenc sense dir res, tant d'horitzó sobre aquesta melangia amb verds i blaus. Fulles i somnis i aquest cant llunyà que ni s'ho mou els borrallons de pols. Sa tarda el gest, meandres de claror. I aquest atzar de tot que no constreny ni lliga ni sotmet. Laços deixem que el raig del temps flueixi lentament i ens amari de nou. Membres endins, recomença el gran cicle, terra i sang mesclats confusament. I fosca i llum, i fosca i llum encara indestriable. Penso al mar immòbil i llunyà d'una postal. M'espera Marta, clar, cancell del got. Penso al mar immòbil i llunyà d'una postal. M'espera Marta, clar, cancell del got. Ah.
Gràcies. No marxo encara perquè em havia preparat un altre. Dóna corda al rellotge del pèndol del record i escolta't el seu ritme abans d'arribar al mar. Restaràs sord d'absència. Silenci del cant i on s'inicia obscura l'ombra, l'ombra del teu llenguatge, l'ombra, l'ombra, l'ombra. Gràcies. L'ombra. Quantes ombres hi ha per aquí? Uf! Bueno, ara que heu pogut sentir la representació igualadina del Tocapoetes, que només ens en queda una, que ja us ha agradat, que sí? A veure. Més fort, sisplau. Gràcies, gràcies, home, ara sí. Bueno, ara arriba la gent de fora, que són supermacos, i els presentarà l'escriptora de la que venen a cantar les tres cançons que els hi toquen. Són la gent l'Ares Centenac i el Xavier Balfagó i ve la Eva Blanes a explicar-nos de què va això de la sang i la pell. Ara arriba la música electrònica, per això, que ho sapigueu. Bé, bona nit. Després de Memphis i de Roda de Ter, viatgem cap al Garraf. I la novel·la Geltrú. Aquestes peces que escoltareu són tres peces que pertanyen a un poemari que vaig escriure fa uns quants anys, que es diu Poemes de la sang i la pell. És un poemari inèdit que s'editarà aproximadament per Nadal amb una edició especial i que pertanyen també a un projecte més ampli, que és una exposició de llibres objecte representant alguns d'aquests poemes. I bé, i forma part del projecte també el fet de musicar algunes peces d'aquestes, i és el que ens han fet el Xavier Balfagó i l'Ares Centenac. Música i veu. Espero que us agradi. Gràcies.
silenci és el primer terremot de cada dia, l'únic vell que ens fa de guia. El silenci és el primer terremot de cada dia, l'únic vell que ens fa de guia. La sang i la pell, la malaltia i el remei. La sang i la pell, la malaltia i el remei. El silenci. El silenci. El silenci.
Gràcies. Bueno, què tal? Com esteu? Esteu bé? Sí, que us han agradat, eh? Que sí. Va, un altre aplaudiment, va, no siguem rancis, Igualada. No costa res, aplaudir no costa res i els artistes, bueno, el cor els hi peta. Ara seguim amb gent de fora, també. Ara venen la Montse i el Joan, la Montse López i el Joan Pucurull, que tenen un projecte que es diu Mucia, i jo crec que us agradaran molt, perquè ells reciten i ell toca, ella recita i ell toca, i toca i recita els seus propis poemes. I jo crec que us encantarà. A veure, un aplaudiment per la Montse i el Joan. Vinga, va, a veure aquí. Ànimos. Mostra una miqueta del que fem. En realitat és un projecte que estem fent, encara està en construcció, és a dir, això que escolteu és una primícia mundial. Val a dir, farem el millor que sabrem, esperem que us agradi. És el primer cop que fem això. Tenim-ho en compte. Bueno, es nota perquè està en durador, eh? Me la vaig imaginar tantes vegades. Creuant la porta o saltant per la finestra amb els braços estesos com la roba penjada que se m'enfilava el cos per les teulades seguint a l'ombra. I quan la sorra i l'aire i fins i tot quan les onades no en sabien dir on era, encara seia com un ninot a l'escalfor del sol. I en aquell imaginari tancava i obria molt els ulls i el pit se'n feia aigües i no em feia mal que el temps em passés la mà per la cara o no tenir com tornar enrere. Thank you.
me la vaig imaginar. Tantes vegades. Creuant la porta o saltant per la finestra, amb els braços estesos com la roba penjada, que se m'enfilava el cos per les teulades, seguint a l'ombra. I quan la sorra i l'aire, i fins i tot quan les onades no em sabien dir on era, encara seia com un ninot a l'escalfor del sol. I en aquell imaginari tancava i obria molt els ulls i el pit se'm feia aigües i no em feia mal que el temps em passés la mà per la cara o no tenia com tornar enrere. Potser perquè me la imaginava lluny, era tan a prop que si amb ella, quan em quedava estesa i badava i veia com es desfeia les ones, també la meva roba. Trobar i que sàpiga. També ha ajudat a que després tot el projecte tingui. Es diu Per la ventana. El amor no vuela, y desde el cielo hasta el suelo, esas 9 millas, que parecen pocas, duelen en los huesos como cascabeles tristes, y el amor se hace a trizas. Sí, lo sé, que a veces llora y llora desconsoladamente, y a uno le dan ganas de cogerlo y ahogarlo de una vez por todas para que se calle. Pero si lo haces, no regresará cuando llores, porque las lágrimas no salvan ni hacen milagros, apenas mojan o incordian, empañando los ojos, conteniendo el aire en un tubo, pero no detienen el tiempo, ni mucho menos resucitan un muerto. Claro que a veces también mancha de pintura los cuellos de las camisas, o es inoportuno y pide deseo a deshora o tarde o no espera y huye. Y a uno le dan ganas de olvidarlo para siempre. Pero si lo olvidas, como se olvidan los números, las cantidades, los océanos de sumas y restas, te darán menos y menos hasta que dé cero o infinito y no lo veas. No lo tires por la ventana. El amor no vuela. Guárdalo en secreto. Escóndelo como un tesoro donde no haya ventanas ni nada puede hacerlo añicos. Y cuando no sea fácil no tener ventanas o no hacerlo añicos, no olvides que el amor es difícil de hacer fácil.
que si tiene los ojos lejos, como los míos, y te mira como te miro, constantemente. Seguro que no vuela, que si lo tiras por la ventana muere y se hace a trizas. Y que entonces, difícilmente, nos quedará nada que decirnos a los ojos. Matar la muerte. Por todos vosotros. De cólera o de amor, pero muérete, no te cures, no te salves. Muérete o no existas, pero deja de ser la muerte, sé otra cosa, sé un sueño o vuélvete. Otra muerte distinta, una que no quite la vida. ¡Que no mate! La Montse, un crack. Us ha agradat? Voleu una mica més? Sí! Sí? Vale, pues anem a fer... Farem una mica més. Portàvem aquí i allà. Estem molt contents. Ves aquí, molt contents. Abans ja ho han dit, que és un tòpic, però no per ser un tòpic, deixaria de dir-ho. Moltíssimes gràcies a la gent de la Bastida per aquesta iniciativa i a la gent del Hot Blues per acollir-la. Ens hem tractat molt bé.
I després, moltíssimes gràcies a tots vosaltres per seguir i per el vostre caliu, eh? Farem primer un tema curtet. Que va. I després un altre. Molt bé. La tortura. La tortura es que tú eres peor que el enemigo. Y que yo todavía creo en ti. Voy a escribirle un tango a la mentira, a esa mentira que empieza con las manos hasta que invade por completo la sonrisa. Un tango que corte el cuerpo en una nota grave. Y deje caer la sombra lentamente entre los brazos a la mentira de unos ojos casi ciegos donde se dobla el cristal como la goma de un zapato. Voy a mirar el lado este del silencio mientras toca el paso duro de la estrella contra el espejo del sol abrillantado. Voy a decirle adiós a la mentira, a esa mentira tan ridícula del tiempo, esa que alimenta árboles grisáceos que no pintan nada en primavera. Voy a clavarme la mentira, esa mentira suave de tus ojos, la que habla de tus sueños, de los míos, y sabe de memoria en qué número se cifra tu esperanza. ¿En cuántos tiempos también se pierde? Voy a escribirle la verdad a la mentira, esa mentira de mi lado hasta tu parte, hasta que te resulte veraz o falso el desamor. Como si la verdad fuera mentir, o la mentira fuera decir la verdad. O a lo mejor es que las dos bailaron su final en el mismo corazón. Brutals, eh, que sí, el Joan i la Montse. Va, feu-los un altre aplaudiment, sisplau, va. Ens hem quedat tots així, eh? Molt maco. Una cosa que abans m'he deixat de dir, que he estigut molt lleig perquè no he dit els títols de les cançons de La sang i la pell, que eren Arrítmia, El temps ens pren i Te clamo.
Ara les dic perquè val més tard que mai, oi? Vale. Doncs bueno, ara ja anem acabant. Ens queden dues actuacions i la que ve ara és el Cels Burgès, que és l'hereu d'aquesta casa. Un aplaudiment. Que toca la guitarra. I la Nàdia Martínez, la pubilla. Això, el que fan ells és una manera diferent d'entendre les coses classificades, que quan es fiquen als diaris es diuen classificats i van amb pessetes. A veure si us agraden. Anònim del segle XX. Evasió és sinònim de cultura i d'alt nivell social, concepte inequívoc del nostre distingit personal, tan sols el més alt nivell empresarial. La nostra representativitat el distingeix també a vostè, al nostre cercle. Reserva absoluta. Si no ha interpretat correctament el text d'aquest anunci, abstingui-se'n. Netejo cases i faig dinars i altres serveis a canvi d'un lloc per dormir.
bevia paraigua amb bon ús i gabardina anglesa. Venc tricicle, nen 5 anys, i abriguet 3 quarts galeries, mateix nen. Tobi, estic a Madrid. Cafeteria de l'altra vegada a les 7. Vendria gàbia petita canari urgent. Busco... Busco un noi, sortir tardes, educat, peso 52 quilos, soc murcià, abstinguin-se, roquers. Tobi, no he pogut venir. Perdona'm. Compro catifes, porcellanes. Compro vanos, menudeses. Compro bastons, bronzes. Compro llibres, arquilles, vitrines. Compro rellotges, motos, vestits. Compro encenedors, mantons de Manila, làmpades. Compro còmics, avionetes, pipes, joies, finques. Compro tot! Separat, 32 anys, amb nena de 5. Desitjo trobar dona de 29 a 32 anys, formal, simpàtica, afectuosa i senzilla. Que li agradi la llar moltíssim i que no li agradi el ball. Noi, 22 anys, atractiu, alegre, obert, seriós, formal, sincer, normal i discret. Desitjo amistat íntima i duradora amb noi o noia fins a 30 anys. Absteniu-vos incultes o vulgars i hipòcrites. Només persones normals. Tobi! Dijous sí puc. A les 5 a la nostra cafeteria. Soc educada, humana, sense defecte físic. Detesto la hipocresia. Si comptes amb aquestes virtuts i tens de 65 a 70 anys, jo t'ofereixo l'amistat més sincera, segura de no defraudar-te. Tramito el meu divorci i prego s'abstinguin els econòmicament dèbils. Matrimoni sobre 60 anys, seriós, formal, amb humor. Tindria amistat amb matrimoni de 55 a 66 anys. Si sou formals, no amargats, escriu-nos. No sexualitat. Busco home culte per amistat basada en la sinceritat i en la tendresa.
Tinc 39 anys, atractiva. Millor si és progressista. Toby, va ser un dia inoblidable. Demà a les 5. Venc gerra de cristall per vi, 100 pessetes. 3 copes de conyac grans, 290 pessetes. Bonica ampolla de cristall tallat, 200 pessetes. Tot per 590 pessetes. Es ven separat. Agrairia que algú em regalés una moto. Abstenir-se, bromistes. Necessito estufa de gas regalada si no els fa falta. Si és possible, agrairia em regalin jaqueta d'ant. No és molt necessari, però m'agradaria. Toby, no has vingut. Aviat torno a Astúries. Demà a les 5 a la nostra cafeteria. Petit i pròsper negoci, 42 anys. Separat legalment. Tinc aspecte dinàmic i esportiu. M'agradaria conèixer una senyora soltera o separada, fins 40 anys, amb aspecte similar al meu. Si té algun any més, m'agradaria que no el representés. Toby, 2 hores esperant. La nostra cafeteria ja no és la nostra cafeteria. Demà a les 7. Busco dona fins 40 anys. Guapa, bona figura, alegre, incompresa, per amistat. No sóc atractiu, però tinc molt temps lliure. Dos amics, joves, per amistat íntima, busquen 3 amigues. Pessetes. Sense estrenar. Un quadre
perdre l'oli sense estrenar. Atenció! Senyora particular compraria 3 quadres antics. Que s'entenguin. Un religiós i 2 diferents. Canvio gossa cocker per màquina d'escriure elèctrica. Toby, demà a la tarda surto cap a Astúries. Jo marxaré, però el meu record estarà sempre a la nostra cafeteria. Demà a les 4... Sense presses, amb nosaltres. Sense presses, t'esperem. Sense presses, visitem. Sense presses, fantasies. Sense presses, dia i nit. Sense presses, envisa. Sense presses, categoria. Sense presses, discreció. Truca'ns! Sense presses. Toby. Molt bé, no, això dels anuncis. Ja ho volíeu comprar tot, eh? He trobat amics i tot per allà. Bé, el tocapoetes del Hot Blues, el que no és off, perquè l'off és demà a la Bastida a partir de les 7 de la tarda, s'està acabant ja. Ja està, s'acaba el que se dava. Que s'us ha fet? Curt, llarg, com s'ha fet? A veure. Normal? Sí, vale. Molt bé. Bueno, us ha agradat molt, no? L'heu trobat meravellós, fantàstic, estupendo. Sí, no? Sí, eh? Doncs ara, la cirereta del pastís. Eh? La cirereta, que és una meravella. I, bueno, que us deixarà aquí tots bocabadats. Més encara, més. Que és la Namina. La Namina ens tocarà el de vegades, el com plou, la mongeta tendra i una versió d'una cançó que va fer l'Ovidi Montlló, que es diu Corrandes de l'exili, del Pere IV. N'hi ha una altra que és sorpresa, perquè no me l'ha dita, no sé com se diu. Un fort aplaudiment per la Namina, que avui tenim un gran honor presentant-la aquí al Hot Blues.
això? L'honor és meu d'estar aquí. Començarem de vegades. De vegades, de vegades dic que vull que sóc a ser i les fades mal pensades diuen que no em daran res. Jo els hi dic ben obstinada, doncs aneu a la meta. Temps era temps, jo era aturada i ara no m'atura res. De vegades, de vegades, dic que vull que sóc a ser i les fades mal pensades diuen que no em daran res. Jo els hi dic ben obstinada, doncs aneu a la meva. Temps era temps, era aturada i ara no m'atura res. Temps era temps, jo era aturada i ara no m'atura res. Gràcies. Però he de dir que aquesta cançó, com a cançó, fa molt pocs dies que té forma, perquè era una poesia que jo la recitava i que he fet la música per venir aquí, que em fa una il·lusió especial. Com plou? Com plou aquí dins? Tinc els peus molls i el fred al moll de l'os. Ben tapadeta, quin escalfor! I com plou! És una tempesta amb llamps i trons i xocolata calenta i mitjons de llana. És clar, quina gana! Com plou aquí dins! S'hi fan rierols, prims i cristal·lins per entre les engrunes del sopar, de mai d'escombrar, quina mandra! Com plou! Aquí dins. Encenc llumins
per sentir olor a fusta cremada, que no tinc llar de foc, però tinc llar i tinc foc, i quin foc, i com plou aquí dins, de tanta aigua s'hi ha fet un llac, i jo hi sóc a dins, i de dins estant, ho veig tot nou, i em plau, i plou, i l'aigua em mou, i remou, i plou, i vinga a ploure, i les parpelles, que no es volen cloure, encara que sigui tard, ben entrada la matinada, i jo sóc tonyina marinada, dins el llac de pluja, ara baixa, ara puja, la tonyina, com una joguina, entre gotes que són paraules i paraules que es fan gotes i me les vull veure totes perquè siguin ben meves i jo sigui una tonyina llesta com plou aquí dins tinc els desitjos molls i l'enyor dels llaçaments Gràcies. La següent cançó, poema-cançó, llavors, és un híbrid. El vent em fuetejava la cara i per primera vegada no tenia por. La mort era taronja, negre l'amor, la voluntat flonja, tossut el bot. Llavors la gana es menjà la set i la set em mudí dins la gana. Llavors, no ara. And a broken heart is not enough to feed my heart. I'll try again to make it soon. Where I can stand, where I can. Dress, tell me, am I cool?
Gràcies. Gràcies. El següent és un poema en prosa, o alguna cosa així. És La munteta tendra. La mongeta tendra giravoltava entre les patates. Un lladruc de gos. El motor d'un cotxe que arriba, el motor d'un cotxe que marxa, i el ventet, sempre el ventet. De vegades brisa, sovint tramuntana, i jo, perduda entre els verds i els grocs de les rajoles, relliscant pel marbre, aturant-me a la taula de roure, enfonsant-me al rebost, eternament fresquet. La música hipnotitzant de la verdura que xoca contra les parets de l'olla, acompanyada pel cor de bombolles histèriques que intenten escopir l'aigua sobre els fogons. Res més, el ventet entossudit a córrer les cortines. I res més, perquè, sincerament, no calia res més. O sí. Gràcies. Bé, per acabar farem jo mateixa la versió de la versió musicada de Corrandes d'Exili, el Pere IV. És una versió evidentment molt simplificada de la cançó que van fer l'Ovidi Montllor i el Toti Soler. Mitja vida com dormida,
l'altra meitat vingui amb mi per no deixar-me sense vida. Avui en terres de França i demà més lluny potser no moriré d'enyorança, ans d'enyorança viuré. En ma terra del Vallès tres turons fan una serra, quatre pins un bosc espès, cinc quarteres massa terra, com al Vallès no hi ha res. Una esperança desfeta, una recança infinita i una pàtria tan petita que l'assumio completa, que l'assumio completa, que l'assumio completa. Moltes gràcies. Moltes gràcies per tot, per aquestes iniciatives i per la gent que s'hi presenta, la gent que ho ve a veure, per la gent que ho fa i tot. És un gran honor estar aquí. Bé, tinc unes maquetes amb algunes cançons que si a algú li interessa només estaran avui, com a mínim. Avui, sí. Estan molt barates. Ha sigut una idea travesset, brutal, que, si us plau, tots els artistes vinguin aquí i saludem tots junts, no? I fer un aplaudiment a tots els tocapoetes, eh? I un agraïment molt gran pel Hot Blues, perquè ens ha acollit, ens ha fet de tot, i moltes gràcies, moltíssimes gràcies. Sense el Hot Blues no seria possible haver fet el tocapoetes. A veure els artistes aquests, vinga tots aquí, home. El Xavi, el Xavier Vallfagó, l'Àrea Senestrat, el Montse López, el Joan Pucurull, el Xavi Gabriel, el Cels Burgès, la Nàdia Martínez, el David Berenguer, el Jordi Rica, l'Anna Mina, el Jess Burgès i, bueno, i moltes gràcies a tots els que heu vingut i també especialment els que heu vingut de fora per haver-vos presentat i haver vingut a compartir-ho amb nosaltres. Moltes gràcies a tots. I al públic, estimat públic, todo por vosotros, todo por vosotros. I jo, la Sant Forest Gam. I ara punxa el Pinxo, que ara punxa l'Albert Compte.
d'allà, d'allà, de l'espai, he vist somriure una estrella perduda en lo front del cel, com espiga en temps de cega, com el pregot de la frau, una efímera lluerna. Estrelleta, jo li he dit, de la mar, cerúlia gemma. De les flors de l'alberger, series tu la darrera?